Avui al Camp Prix, els guanyadors de cada poble competiran entre ells per saber qui és el campió del Camp Prix 2022. Els participants de la final són la Luna de Castellvell. Ens veiem a la final, visca Castellvell! El Jofre de Montbrió. Ens veiem a la final, visca Montbrió! El Martí de Vilaplana. Ens veiem a la final, som-hi Vilaplana! El Nacho de l'Hospitalet de l'Infant. Ens veiem a la final, som-hi Hospitalet! L'Aleix de Riudecanyes. Ens veiem a la final, som-hi Riudecanyes! La Thaís de Botarell. Anem a la final, visca Botarell! I l'Oriol de Riudoms. Ens veiem a la final, visca Riudoms! Qui s'emportarà la victòria ho descobrim tot seguit. La primera prova és el Meltdown. Aquí els participants hauran de saltar i acotxar-se per evitar caure. El primer que caigui serà l'únic eliminat de la ronda inicial de la final. El Jofre de Montbrió ha estat el primer i únic en caure i, per tant, queda eliminat. La segona prova és la pista americana. Aquí els 6 participants hauran de fer el circuit el més ràpid possible, enllaçant els dos grans inflables. Un cop entrin a l'aigua, el cronòmetre es pararà. Els dos que vagin més lents seran eliminats. Martí de Vilaplana i la Thaís de Botarell han fet la prova amb més temps que la resta i això vol dir que no podran ser els guanyadors. La tercera i definitiva prova és el Wipeout. Aquí els 4 participants hauran de fer el circuit d'obstacles el més ràpid possible. Aquesta és la prova final i, per tant, qui guanyi s'emportarà al Camp Prix 2022. We'll be right back.
El Nacho, en poc més de 15 segons, ha estat el més ràpid al Wipeout, seguit de la Luna, l'Uriel i l'Aleix. Així doncs, el Nacho, de l'Hospitalet de l'Infant, es proclama com a campió del Camp Prix 2022. Aquest dematí en l'Extrem Park hem fet unes proves on hem competit en tres pobles i després els guanyadors hem fet un miniconcurs i jo he sigut el guanyador. Visca l'Hospitalet!